ser un èxit. Aquest any jo crec que serà doble èxit, tothom n'aprèn, heu muntat aquí una instal·lació extraordinària, jo crec que això dona prestigi a la ciutat, ens dona a conèixer, genera gent que ve, genera un ambient extraordinari i jo crec que és molt positiu per la ciutat.